de Apropem-nos. Bona nit a tothom. Buenas noches a todas y a todos. Estem a la festa d'Apropem-nos, organitzada pel grup Som U, que promou les relacions interculturals, l'associació Fem Maig i l'Ocubani. Celebrem aquesta festa cada maig, des de l'any 2000, quan va néixer Apropem-nos, per mostrar la diversitat de veïnes i veïns que viuen al Poble Nou. I també demostrar que som un barri acollidor, que sabem conviure, que podem compartir inquietuds i projectes de vida. I entre tots i totes, fer més petites les pors d'algunes persones cap als que som diferents. A poc Apropem-nos ha anat creixent. I més entitats, serveis i persones del barri s'han aliat per treballar de manera comunitària els problemes i necessitats de les veïnes i els veïns. I així s'està realitzant projectes de suport a les persones afectades per l'atur, la crisi, les persones grans que viuen soles, els joves de 12 a 18 anys, les persones immigrades que no coneixen la llengua, les dones en situació d'exclusió social, entre d'altres. L'Associació de Veïns i Veïnes del Poble Nou ha estat la principal impulsora d'Apropem-nos i de tots aquests projectes comunitaris. I dins de l'Associació de Veïns recordem especialment Manel André, que va morir el desembre passat. Dediquem aquesta festa al Manel, que ens ha acompanyat i ha ajudat a créixer Apropem-nos amb la seva fermesa, amb la seva benevolència, amb el seu cap clar, el seu compromís amb la justícia i la dignitat humana i la seva solidaritat amb les persones més necessitades, vinguin d'on vinguin. Respirem amb tu, Manel. De todo corazón a todas las personas que han cocinado con el alma para compartir esta noche. Hemos compartido comida de muchas partes del mundo, cocinada en sus casas, otras en sus restaurantes. Gracias, muchísimas gracias por colaborar una vez más en esta noche de Apropem-nos, tots som u, todos somos uno. Bienvenidos y a bailar. Salsa Poble Nou. Gracias.